Barcelona Salut als barris El Besòs i el Maresme. Baixem al carrer. Baixem al carrer és un programa destinat a persones majors de 60 anys en situació d'aïllament social i soledat degut a problemes de mobilitat per barreres arquitectòniques. Es tracta d'un programa de l'Agència de Salut Pública de Barcelona que actualment es du a terme gràcies al conveni entre Creu Roja i la Direcció de Programes de Salut de l'Ajuntament de Barcelona i Pla de Barris. El programa promou sortides entre 1 i 2 cops per setmana perquè aquestes persones puguin realitzar activitats al barri per tal de millorar la seva qualitat de vida. Baixem al carrer millora la salut mental i la salut percebuda de les persones participants alhora que fomenta el voluntariat i la participació ciutadana.